Doncs diria que les dues. M'agrada sortir al carrer, però intento fer-ho a les hores que no hi ha molta gent, així no m'agobio tant. M'agradaria dir totes dues, però és que les roses m'agraden molt. M'agrada tenir-ne a casa, m'agrada portar-les el dia de Sant Jordi, l'olor que fan, m'encanta. Doncs diria Cavaller, 100%. He vist moltes pel·lis Disney i d'alguna manera m'han influenciat. Doncs diria la saga de Harry Potter en general. L'he intentat com acabar diverses vegades, però com que ja havia vist les pel·lis, doncs va costar una miqueta més d'arrencar. Hi ha molts discos que us recomanaria com a artista, però sí que crec que hi ha una aposta segura pel dia de Sant Jordi, que és La Rosa, del Petit Príncep. Doncs aquest any i sempre a la meva mare, obvi, i a més una rosa blanca perquè crec que és la que simbolitza l'amor més pur. Diria la Rambla de Girona, perquè és on he passat la majoria de Sant Jordis i és superbonic passejar per Girona sempre. Doncs explicaria que un any que vaig passar el Sant Jordi a Barcelona vam anar a fer un vol amb els meus companys de pis pel centre i jo, l'única no soltera del grup, vaig arribar a casa amb 3 roses que em van regalar a diferents parades al carrer i els meus companys de pis es van quedar com, joder, per què te la regalen a tu i a nosaltres no, no? I res, al final ens les vam repartir entre tots i va quedar així.